Sobre la reunió aquesta setmana entre el conseller Santi Vila i el ministre Arias Cañete, Manolo Tomàs de la plataforma va lamentar que no fos el mateix ministre qui donés la cara davant els mitjans de comunicació, tot assegurant que no té credibilitat. El que esperàvem, no res. O sigui, el que ha fet Cañete, el conseller, és el que va fer. A més, si vos doneu compte, la intervenció pública no la va fer Cañete, sinó Federico Ramos, el qual jo penso que és un desmereixer al conseller, perquè Federico Ramos és el secretari d'Estat. Jo crec que això s'hauria de prendre nota. Jo crec que això sí que és una cosa, una imatge que no sé quina haver fet. I és el mateix que ens van dir a la plataforma el mes de novembre. És a dir, el pla ideològic no es pot tocar, perquè ja està al BOE, però vos donem l'oportunitat en els propers mesos d'incorporar alguna esmena que pugui millorar el cabal ambiental. Cañete només té un problema, és que no té credibilitat. I el que està buscant és pau social per a poder-se rentar la seva cara de cara a Brussel·les.